Aires va inaugurar a Bétera l'exposició La força de la dona, 40 protagonistes a la València republicana. Per a l'ocasió es va comptar amb l'autora del llibre de la residència de senyorites 1936-1939, amb el qual està basada aquesta mostra, és a dir, Cristina Escrivà i Moscardó. Són dones, per començar per aquestes, que, com he dit abans, popularment no ha arribat a l'imaginari col·lectiu d'aquestes dones, com pot ser passionària, com pot ser Federica Montseny, que tenim ahir, però que sí que en el seu moment van tindre molt de protagonisme. Sobretot són dones, totes elles, dones valentes, que van donar aquest pas endavant per a treballar per la pau, no? Ells estaven en guerra, però treballaven per a la pau. La mostra està organitzada per Esquerra Unida de Bétera i l'Associació Cultural Institut Obrer. Todo se ha dicho que la presentación del libro este la teníamos prevista para abril del 2020. Pero bueno, nosotros sabemos, todos y todas sabemos lo que ocurrió en marzo del 2020 y evidentemente se anularon todo tipo de actividades culturales y de todo tipo. L'exposició podrà visitar-se a l'edifici de l'antic Ajuntament de Bétera fins al dissabte 16 d'abril.